Dubte que en cap altra part del món el treball de la terra hagi arribat a un grau tan alt de refinada perfecció com el que han assolit aquests llauradors valencians. Dic treball de la terra en el mateix sentit que podria dir treball de la fusta, de la pedra o de les fibres textils, o siga, de la terra com a tal, com a matèria, a la qual arriben a donar-li una suavitat al tacte i a la vista com no l'he trobada enlloc. És una terra que ha arribat a ser finíssima, farinosa en 3 dits, i que quan la preparen abans de cada plantació queda tan flonja i estovada que s'hi pot enfonsar la mà com en l'arena o en la neu. Amb aquesta matèria, la superfície de cada parcel·la, després de treballada i preparada, tota llisa i uniforme, repartida en taules llargues o curtes, en cavallons amples o estrets, o en altres variants de la geometria, té l'aspecte d'una vellutada pulcritud, d'una obra ben polida, perfecta i acabada. Aquesta és per mi la més profunda i secreta bellesa de l'Horta de València. Soc Enric Navarro, presentador del programa Terra Viva d'Apunt, i he triat un llibre que per a mi és de referència, que és València Guia Particular, de Joan Francesc Mira, sobretot perquè Joan Francesc Mira té una relació molt directa amb l'Horta, que és un territori que conec i que m'estime molt, i com parla de coses que em toquen tan de prop, per això m'agrada llegir les seues novel·les, i en concret esta, que és una guia turística molt atípica.